sempre solen citar el segon, perquè en gaudia molt d'església i sobretot perquè encara no està acabat. Puig i Cadafal, Gallissà, Jujol, Martinell, el de les catedrals del vi, si no massa espiritual, si força espirituosa, però parlem de Canet. L'Ateneu, la Casa Museu, la Casa Raura, aquesta, Calorianga, el Panteó de la família Domènech i el Castell de Santa Florentina. Un castell impossible que no busca defensar-se sinó amagar-se. Sempre m'ha fet ballar el cap. I la cripta, amb les escultures dels desapareguts que jeuen esperant que guanyi la Lliga Regionalista. Estones, com ens dirà, períodes del seu temps, de la seva infantesa, a Can Domènech. Una casa que finalment la família, després de passar unes quantes vicissituds, doncs es va vendre i que finalment va revertir en el poble. I que el poble va decidir convertir en el punt de partida per donar a conèixer, no només a la gent forastera, sinó a nosaltres mateixos, el modernisme. El que l'avi ens va deixar constituïa la casa del Xamfrà de la Riera, un jardí i Can Rocosa, que és la masia situada al fons del jardí. El meu pare ens m'havia explicat que precisament ell va comprar, els avis havien comprat Can Rocosa per obtenir aquell espai que era, com si diguéssim, a l'hora de Can Rocosa i convertir-lo en jardí. Es veu que va estar però anys i anys i panys remodelant-se i fent això i ara farem l'altre. I diu així: el meu pare, Lluís Domènech i Muntaner, era fill de Pere Domènech i Saló, descendent de Sant Just d'Esvern, industrial enquadernador, i de Maria Muntaner i Vila de Canet de Mar. Del matrimoni Domènech-Muntaner van néixer 6 fills. Anaclet, casat amb Caterina Roura, germana de la meva mare. Tots dos van morir joves. Tots a la família tenia una gran intel·ligència especial i tots, quasi tots, eren artistes, almenys la generació dels fills del Domènech i Muntaner. Jo recordo que quan era petit i no tan petit, quan primer vam estiuejar a la casa gran de Canet, després la meva família va anar a estiuejar a Arenys, perquè quan la casa era de molta gent doncs havia que partir-la, i jo des d'Arenys agafava la bicicleta de criatura, devia tindre 8 o 9 anys, i venia aquí a Canet a veure la meva mare. Jo que soc de logística i provem d'una activitat una mica rara que consisteix en moure coses cap amunt i cap avall i intentar vendre el que es té que vendre sense haver-lo produït abans i produir-lo just in time i coses d'aquest estil. Estem parlant d'un arquitecte que ens deixa un llegat cultural i que aquest llegat cultural ens permet vendre el nom de Canet i exportar el nom de Canet perquè ens coneixin arreu i que ens vinguin a veure i que vingui un turisme de qualitat. Nosaltres hem apostat sempre per un turisme familiar i de qualitat. Tots aquests edificis fa dècades que són aquí a Canet. Per què durant anys hem estat d'esquenes a aquests edificis? Perquè, clar, recordeu que aquí on estem ara, als anys 60, era una fonda. Aquí on hi ha la biblioteca era Can Calistro, i era un bar. I ara hi havia la sala que fotien la ballaruca. Per tant, hem tingut aquests edificis durant molts anys. Per què? La pregunta és aquesta. Per què durant tants anys hem estat d'esquenes? Perquè si ens haguéssim preguntat en aquests anys per què eren aquests edificis, què ens havia fet i què representaven, segurament ens haurien posat en un compromís. Taronja i aranyó, les melmelades i panses amb llimons.
no sé jo, el teu home ideal, aquell noi tan perfecte que un cop tu vas somiar. I jo